Com ja sabeu, avui estem molt pendents dels efectes del temporal. Ara ens situem a la Costa Brava, concretament a l'Estartit, perquè el temporal Glòria ha esborrat del mapa també la majoria de platges i pagesos marítims d'aquesta comarca, en aquest cas de la Costa Brava, amb les comarques corresponents. Tenim allà el Xavier Martí de Televisió de Costa Brava. Xavier, molt bon dia. Hola, bon dia. Doncs aquest veiem a la platja... Doncs sí, aquí a l'Estartit el Digues, Clara, perdona. No, endavant, endavant, explica'ns la situació a hores d'ara. Doncs aquí a l'Estartit el mar ha entrat dintre el poble, hi ha diversos carrers del nucli negats i ha esborrat completament les platges dels Griells. Com podeu veure aquí darrere meu, les onades estan picant amb molta força. Aquí, just on estem situats, és el punt on està ballat l'accés al Cap de la Barra i al passeig del Molinet. Hi ha alguns curiosos que estan mirant les onades, tot i que en les últimes hores sembla que el mar ha baixat d'intensitat. Ara les tasques s'estan centrant en intentar recuperar la circulació per dintre del poble. Tenim baixos negats, tenim els carrers de la part baixa inundats i circular per dintre del nucli és complicat. Tenim aquí amb nosaltres una persona de l'Estartit, és en Josep Pasqual, observador meteorològic. Molts de vosaltres el coneixereu per les seves col·laboracions amb els mitjans de comunicació. És la persona que porta molts anys calculant la temperatura del mar i veient la meteorologia que fa aquí, i tindrà molta experiència del que ha passat. I em comentava que aquest és el temporal més fort, podríem dir, de la darrera dècada. Sí, des del que hi va haver el dia de Sant Esteve de l'any 2008, segur que és el més fort. I a més, la particularitat que té és que és de molta durada, perquè va començar a remenar-se la mar el diumenge al vespre, i avui estem a dimecres, i encara, tot i que ha millorat una mica, encara està força malament. El fet que sigui, normalment aquestes llevantades arriben a la tardor, o el fet que hagi caigut en ple mes de gener al llarg d'aquests 3 dies, és excepcional, això? No, de fet, des del mes d'octubre fins al mes d'abril, pràcticament, hi poden haver temporals, estadísticament. Sí que el mes de gener és habitual que hi hagi una mica de baixada, però també se'n donen, vull dir, no és res extraordinari. Doncs moltes gràcies, Josep. Doncs ja ho veieu, sembla que la cosa va de baixa i ara el que ens haurem de centrar és en acabar de recuperar tots aquests carrers que estan ben bruts. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta informació d'última hora, també de com està la situació a la Costa Brava, al litoral de la Costa Brava.